Bona tarda a tots i tots. Tots i totes, anem començant, que ja són i 10. Vinga, benvinguts. Benvingut tothom al Consell de Barri del Baix Guinardó. Ja n'hem fet uns quants aquí aquest mandat. I bàsicament avui explicarem doncs diferents qüestions que han sortit als anteriors consells de barri, vale? I que avui doncs us donarem retorn. Hi han doncs diversos temes, no, que s'han anat plantejant en els anteriors consells de barri o que ens heu anat fent arribar al districte per diferents vies, no? I bàsicament doncs avui farem informació i retorn sobre aquest anterior consell de barri que doncs van sortir uns quants temes. Això doncs ens ho farà l'Eduard, que ja el coneixeu, l'Eduard Vicente, que és el nostre gerent, i m'acompanyen també el Pau González, conseller tècnic del districte, i la Bea, que és la vostra consellera d'aquí del Guinardó, la Carmen, aquí la tenim també, que és la vostra tècnica, i ha estat recollint doncs les intervencions o les paraules, no, que com sabeu doncs van al final de tots els temes col·lectius que heu plantejat, no, que vau plantejar a l'anterior consell. Un tema que també explicarem, vale, és el de l'estat d'aquí del passatge del torrent del Lligalbé i doncs una mica les futures actuacions. I després d'això, no, després d'aquest retorn dels temes que van sortir al consell anterior i d'explicar-vos el tema del passatge Lligalbé, doncs farem el torn obert de paraula, que ja ens han arribat algunes paraules. Si voleu fer alguna intervenció, allà a l'entrada teniu els formularis, i amb la Carmen i altres companyes doncs ens ho fan arribar. Un tema que ja va sortir a l'anterior consell, i que amb això ja començo ordre del dia, i del qual ja us podem donar retorn, i a més és un tema que està acabat de sortir del forn, és el tema del canvi de nom d'aquí dels Jardins Príncep de Girona. Si us en recordeu, a diferents consells de barri hem tractat el tema. Aquest és un procés que ve de lluny, el van iniciar, no? Doncs el vau iniciar les entitats del barri ja cap al 2014. S'ha fet un procés participatiu, les entitats han proposat noms, no? I fins i tot es va fer una votació, i al darrer consell us vam informar de que el nom, no, doncs que havia sortit en aquest procés participatiu era Jardins del Baix Guinardó, no? Doncs que era el nom més escollit a l'hora de canviar aquest espai. Aquest tema, doncs a part d'estar escollit, no, doncs havia de passar per les diferents comissions que a la casa, no, doncs s'encarreguen d'aquest tema a l'Ajuntament. Bàsicament això se'n diu la ponència de nomenclàtor, us ho vam explicar al darrer consell, i just avui s'ha reunit la ponència de nomenclàtor, perquè es va reunint de tant en tant amb totes les propostes de canvi de nom que li arriben de tota la ciutat, i les va aprovant, no? I elevant els òrgans corresponents per ser aprovades. Doncs, per tant, ha passat avui aquest tema per la ponència de nomenclàtor, entre molts d'altres, i doncs ja es pot considerar aprovat. Per tant, no, doncs aquests jardins ja no es diran més Jardins Prínceps de Girona, sinó que es diran, com han volgut els veïns que es diguin, no, doncs Jardins del Baix Guinardó. Queda un tràmit amb el... Sí, ara l'explico. Això us ho podem explicar avui doncs en primícia, perquè la reunió ha estat doncs fa res. Queda un darrer tràmit legal, que és que això passi pel plenari del districte. Justament el plenari del districte el tenim demà mateix,
Amb la qual cosa, no, doncs, anirà ràpid perquè demà el plenari del districte, doncs, això es podrà ratificar. Per tant, no, doncs, jo crec que és una bona notícia. Els veïns hi anaven al darrere, no, des de fa molt de temps, i independentment d'això, no, doncs, des del govern sí que hem anat proposant, no, que diferents noms de la ciutat que tenen referències monàrquiques, no, doncs, es puguin anar substituint, no? I en els temps que estem vivint, no, doncs, aquesta substitució, doncs, pren encara, doncs, més sentit, no? En tot cas, això és un procés, era un procés veïnal, un procés que va néixer, no, a iniciativa dels propis veïns i veïnes, i que s'ha substituït, doncs, amb el nom que heu volgut tots vosaltres. Per tant, jo, per part meva, dels altres temes de retorn de l'anterior Consell de Barri, l'Eduard en comentarà uns quants, i la Bea crec que també en parlarà d'algun. Vale? Sí? Fem... Doncs vinga. Val. Bueno, estem pendents d'una petita actuació als terrenys del carrer Sardenya entre el Jovellanos i l'Institut Príncep de Girona. Aquest solar és del Ministeri, però està cedit al Departament d'Educació de la Generalitat. Ara estem en converses amb ells i també estem esperant el permís per fer aquesta petita actuació. La idea és pavimentar el centre del solar i fer unes pistes obertes, i també desbrossar i poder netejar tot el verd que hi ha al voltant. Com he dit, estem pendents del permís, el pressupost ja hi és. Si la idea és poder fer-ho abans de que termini l'any, i si no fos possible, al començament del 2018. Doncs, Eduard, Sí, fent retorn d'algunes qüestions que van sorgir al darrer Consell de Barri del 10 de maig, sí que, per fer repàs, teníem alguna veïna en concret ens havia advertit o alertat sobre el tema de que hi havia indigents, gent sense sostre, diguem-ne, el que era el caixer de Mas Casanovas amb la PAN. Justament va coincidir la setmana següent, 17 de maig, es fa, sempre és cap a mitjans de maig, es fa a tota la ciutat un recompte, diguem-ne, d'aquestes situacions de persones sense llar, i això també permet anar fent un seguiment i poder intervenir-hi. I a partir d'aquí també els nostres serveis de Guàrdia Urbana fan reunions sovint amb els serveis socials, no només per aquest cas, que per això ho comento, sinó també per altres casuístiques que podem tenir. Això no vol dir que s'erradiqui, diguem-ne, la problemàtica de tenir persones que no tenen on viure, però que hi ha una feina i s'està treballant sobre ella. També hi havia hagut una petició per millorar un pas de vianants a Cartagena, a 393. Això s'ha fet un estudi, ho vam comunicar als serveis de mobilitat, que vam fer un estudi, i tiraria endavant modificar aquest pas per millorar-ho tal i com es demana. Encara no tenim, és la data de realització d'aquesta intervenció, però, bueno, és qüestió d'un temps que es tramiti i estiri endavant. També hi havia hagut algun comentari referit a que s'havien retirat, s'havien tret papereres al fons de C. Només dir que nosaltres aquest estiu vam incrementar i vam posar 6 més, sobretot el que és al voltant de la sortida del metro, i que en aquest aspecte, a nivell de papereres, es va reforçar. També va sortir en l'anterior Consell de Barri aquesta problemàtica que anem arrossegant una mica, del seguiment de possibles sorolls aquí mateix, a Príncep de Girona, amb la pista de bàsquet. Abans de l'estiu vam activar unes medicions sonomètriques que tenim precisament a on estan els veïns que les pateixen, diguem-ne, i sí que els tècnics ens han demanat que fem medicions durant un espai de temps que són 6 mesos, per poder tenir una avaluació i veure també quins nivells s'han assolit o no, per acabar d'afinar, diguem-ne, la possible intervenció.
hi havia una qüestió molt de detall, que s'havia demanat que a la porta del Parc de les Aigües hi havia un arbre talat des de fa temps, amb risc de caigudes. Això ho hem traslladat a Parcs i Jardins i ens estan confirmant que amb la campanya de plantació que hi ha pendent pel curs 17-18 actuarien en aquest punt per fer replantació, diguem-ne, d'arbrat. Això vol dir que serà els propers mesos, però el que no tenim és exactament tampoc la data, però ho inclouen al seu àmbit de treball. I res més, pràcticament aquest era el resum de qüestions. Molt bé. Doncs el tema del torrent de Lligalbé, també el comentes tu? Sí. Aquí farem servir per explicar la situació del torrent de Lligalbé, farem servir un parell d'imatges que ens poden ajudar. No sé si ho veieu des de les cadires o si es veu bé. Aquí tenim el carrer Lepant, aquí tenim Mas Casanovas, Padilla i la Ronda Guinardó. Aquí no es veu bé, es veurà millor una altra imatge que hem portat, però partim d'una situació urbanística que diem, i és que aquesta illa té aquestes qualificacions urbanístiques que aquí veiem. I en el que afecta a l'àmbit de Lligalbé, que ara comentarem que és aquest àmbit d'aquí, continua aquesta línia discontínua que estic marcant i segueix per aquí, o sigui, no és tota la illa, sinó que és una porció que agafa els darreres de la residència, que com bé diu és un equipament, és una residència, i després a l'àmbit dels darreres, juntament amb la part que ja vam urbanitzar al seu moment, que és un espai d'estada, i després alguns habitatges que estan aquí. Aquest d'aquí. Aquesta és la mitgera, exacta que vam pintar el mural. Que vam parlar amb la comunitat i ens van deixar fer una expressió magnífica d'art urbà que ha quedat molt xulo. És el mural més gran de la ciutat, de superfície, és el grafiti, diguem-ne així, artístic més gran de... No, ara us explico, Aleshores, aquesta primera imatge és per tenir una idea, i això no es toca, vull dir, això es manté com és i és com es va aprovar al seu moment a nivell d'urbanisme, que l'àmbit de Lligalbé que estic marcant aquí té la previsió de que això acabi sent una construcció de vivendes. Això que veieu aquí, que posa 13B, també sigui una construcció de vivendes i que tot això acabi sent una àrea verda, partint del que hauria de ser en un futur. S'ha de fer això, no podem fer una altra cosa, perquè la normativa urbanística demana que sigui això. Aleshores, per tenir també una imatge una mica més detallada, aquí es veu una mica millor, a l'àmbit, no sé si ho veieu des de les cadires, és aquest vermell que estic marcant. O sigui, el que diem Lligalbé, a efectes del que ara explicaré, és aquest àmbit. O sigui, això d'aquí no ho és, o sigui, el que queda fora no és Lligalbé, és l'àmbit d'aquestes línies discontínues. Per què ho comento? Perquè en base a la imatge anterior, que és la previsió del que ha de passar, perquè així ho diu les normes urbanístiques, el que ara fa l'Ajuntament és un procés molt tècnic i molt jurídic que es diu reparcel·lació. Què vol dir reparcel·lació? Vol dir que com aquí veieu marcat, en l'àmbit que estem parlant, hi ha propietats de diversa gent. Hi ha propietats principalment de tres titulars. Un, l'Ajuntament. O sigui, l'Ajuntament té algunes propietats en aquest àmbit. Un altre, l'històric, que recordareu molts, del González Díaz. Sabíeu que hi havia, que estaven per aquí darrere. Pues una part d'això són propietaris d'aquesta gent, que ara són quatre germans. I després hi ha una peça també important, que és aquesta d'aquí, que és una immobiliària, jo crec que ho havíem comentat, que es diu Carso, que és una immobiliària que existia i ara està en fallida. Va acabar en fallida i que ara està en mans d'un jutjat. No? Però el que ha de fer l'Ajuntament, perquè és l'obligació que té perquè això prosperi i pugui ser una realitat, és agafar un paper, l'Ajuntament aquest fa com si fos un administrador de finques. És a dir, agafa a tots els propietaris i els diu, senyors, com ens posem d'acord perquè el que estava previst, que us he ensenyat a l'anterior imatge,
acabi siguent lo que té que ser, edificis i vivendes, i la part del mig que sigui un espai verd. Com ho fem i com ens repartim les coses que tenim tots perquè es puguin fer unitats separades i que es puguin construir, perquè els particulars es construiran les seves i l'Ajuntament haurà de construir les seves també. Però és com una tasca d'ordenar-ho, diguem-ne. No? Aleshores, la novetat està en que l'Ajuntament, amb aquesta figura d'administrador de finques, el juny d'aquest any, ha començat oficialment l'expedient de que tot això s'ordeni, que és el que es diu reparcel·lació. És un expedient que està en marxa, que té una aprovació inicial i que el mes de desembre d'aquest any, d'aquí un parell de mesos, farà l'aprovació definitiva. Això què vol dir? Que està posant en ordre aquestes peces, s'està repartint entre aquests propietaris perquè pugui ser factible, sempre amb les condicions que marca el planejament. Per exemple, les construccions que es farien, aquí no es veu molt bé, però diu B més 4, perquè sempre estem parlant d'edificis de planta baixa més 4, perquè això les normes urbanístiques ja van posar que hi havia uns límits d'alçada en base a tot l'entorn. Vull dir, aquí no podríem fer un edifici de planta baixa i 20, diguem-ne, no? Sinó aquestes. I aquesta és l'expedient i que s'està movent per poder-ho tancar a finals d'any. Ara està en un procés d'al·legacions, que qui vulgui, per lo que no estigui d'acord o el que sigui, pot fer aquestes al·legacions, i l'aprovaríem, jo crec que serà abans d'acabar l'any, diguem-ne, a 31 de desembre. Quan arribi aquest moment, quedarà com aquesta foto. Això és l'àmbit del torrent de Lligalbé i quedaria de la següent manera. Una finca intermitja que seria tota àrea verda i que acabaran siguent uns jardins, això faríem un projecte al seu moment i ho portaríem al Consell de Barri per explicar com quedaria. Això seria una finca privada per fer vivendes, que és aquest edifici que marcava la planta baixa més 4. Aquesta és una altra finca per fer vivendes i aquesta és una altra finca també per fer vivendes. És a dir, el que estava desordenat, no sé si em seguiu com ho estic explicant, el que estava desordenat abans queda ordenat amb aquests quatre colors. Aleshores, per donar una mica d'informació, això vol dir que aquesta peça acabaria siguent d'aquesta propietària que es diu Carso, és a dir, quan això s'aprovi al desembre, doncs això ja seria per ells. Aquesta finca que diu FR2 aquí, que és més vermella, seria tota de l'Ajuntament de Barcelona i nosaltres ja estem començant a parlar amb l'àrea nostra d'habitatge per veure quin tipus d'habitatge públic es pot promoure aquí, que això encara no està decidit, però ho començarem a moure. I després aquest FR3 d'aquí seria una finca per fer habitatge, que aquesta la compartim a un 70% els de González Díaz i un 30% l'Ajuntament. O sigui, aquí també l'Ajuntament tindria una part de propietat. Aquesta seria la foto final quan el 31 de desembre s'aprovi tot. Això vol dir que l'any que ve continua tot aquest procés, que vol dir hi ha tota una tasca en la que l'Ajuntament continua fent d'administrador de finques i coordina tot per seguir avançant, en la que tot això s'ha de portar al registre de propietat perquè es quedi inscrit i després fer també, diguem-ne, unes liquidacions econòmiques perquè hi ha alguna activitat per aquí que està funcionant, doncs que s'haurà d'indemnitzar perquè haurà de tancar en base al que està ara previst per promoure que s'acabi construint. Això pot durar molt temps, pot durar poc temps, nosaltres encara no ho sabem, però sí que els equips tècnics em diuen que no hi ha massa conflictivitat perquè només afecta a dos o tres activitats i no afecta a ningú que estigui visquent. A vegades afecta a gent que està visquent i se l'ha de reallotjar a algun altre lloc. No és el cas. I això podria facilitar-ho. Podria facilitar el fet de que, com que hi ha una peça que és municipal, doncs aquesta inclús pugui sortir de manera més àgil i es pugui començar a promoure. Però bueno, això sí que ho hem d'esperar a com continuar evolucionant tot això durant el proper any. I com que això és el que seguirem treballant perquè es puguin haver-hi canvis i pugui ser el que al final té que ser, sí que nosaltres hem fet una petita intervenció darrere del solar que hi ha darrere de la residència, que ara ja estan estacionant cotxes, perquè aquí ens vam trobar, no sé si recordeu, hi havia un mur així mig trencat, diguem-ne, mig derruït,
que era perillós. Bombers l'havia visitat i ens havia alertat de que tenia riscos de que caigués. I a més allà s'havia posat alguna gent a viure temporalment, hi havia riscos de que si passava algú per allà tinguéssim un susto. Aleshores, com que aquesta part d'aquí formava part de la propietat de Carso, encara és propietat d'aquesta immobiliària, vam parlar amb ells, que estan en fallida amb els jutjats, i ens van dir que ens deixaven intervenir i que ho féssim nosaltres, pagant-ho al districte, i que després ells ens retornarien aquests diners. Per això haureu vist que això es va fer fa poques setmanes, que hem intervingut per enderrocar aquest mur i aplanar l'espai, i vam dir per permetre que entressin cotxes, no perquè acabi sigui un aparcament, que no ho serà mai, però que ens semblava millor que hi hagués un ús provisional que no deixar-ho buit sense res. I a més perquè també tenim veïns que es queixen de la part aquesta de darrere, que els hi costa molt accedir perquè aquí està sempre ple de cotxes, i no sé si ho coneixeu, els darreres aquests, i a més quasi no pot circular la gent caminant, i aleshores vam dir de treure els cotxes d'aquí i poder fer com unes voreres perquè la gent passi i ordenar pues, que si aquests cotxes marxaven d'aquí pues, tinguessin opció de venir cap aquí. Bueno, això ha sigut com un arreglo hiperprovisional, mentre tot l'altre, que és lo important, ha de continuar endavant i anar-se materialitzant. Des del districte estem empenyent molt perquè això vagi àgil i tiri endavant, i en tot cas ja anirem informant a veure si pot anar prosperant, però bueno, el que està clar és que a 31 de desembre aprox quedarà tot aprovat i després seguiran més tràmits fins que veiem excavadores que facin el que és definitiu ja, vivendes i aquesta àrea verda al mig. No, efectivament el mural tendiria a desaparèixer, perquè aquesta mitgera con la nova construcció municipal. En tot cas, podríem fer un mural a la nostra mitgera de l'edifici municipal. O bueno, cobrim un torn, sí. Així, i així se sentirà pels micros, perquè si no... Sí, sí, fem preguntes. Si us en recordeu, ara com que la sala se sent bé i així, podríem seguir parlant, però com que fem els vídeos que després els pengem a la web i així qui no hagi volgut o no hagi pogut venir pot veure de què hem parlat, heu d'esperar, quan demaneu la paraula, tenir el micròfon, que així queda gravat i es sent bé amb els vídeos, que si no després el vídeo es veu que parlem però no s'entén res del que diem. Si us sembla, obrim un torn que ja estava començant a obrir-se ara, exclusivament sobre el que ha explicat l'Eduard i tot aquest entorn de Lligalbé. Hi ha algunes paraules de les que heu entrat per escrit pel torn de després, que de fet ja eren sobre aquest tema, i per tant, si us sembla, fem aquestes primer i després obrim un torn i parlem tot el que vulgueu. La Maria Josefa Martínez, sí, havies demanat per parlar d'això, oi? Doncs ara t'acostem al micròfon. Bé, passem a ser? No. Prova-te'l més. Ara? Ara sí, bueno. Jo és que estic una mica en dubte perquè no he acabat d'entendre. Això que posa aquest trosset marró, ferra 1, això és el tros on estan aquells dos arbres ara, sí. Que tenen. Val, allà aniran pisos. Sí. Val. Aleshores, darrere de la residència, on estan ara els cotxes, allò serà verd. Sí. O sigui que s'ha canviat el verd de la placeta, sí. Val, d'acord, ja està. Ja està, ara ho he vist. Bueno, ja entenc, ara m'he quedat. Puc contestar? Gràcies. Vale. Perfecte. Hi havia també el José Luis. José Luis González. Ah, aquí davant. No, bàsicament era això. El sapiguer... Sí, d'aquests quadrats identificar clarament què és construcció, què és zona verd i bàsicament en què medida nos afecta a veïns del 424 i d'altres. No?
Apropa't al micro, apropa't al micro. El parc... Disculpa, apropa't al micro. Vine, vine, si vols... Si, no, jo només et renyo per lo del micro, la, si vols venir... El parc que ara tenim aquí, això fora, i ara queda aquí. I a nosaltres, que vivim aquí, aquest és el mur del mural, queda solidari amb el nou. Això és una putada per nosaltres. I això ja està aprovat. No, ara ho parlarem. Okay. La última paraula que era... Una altra cosa, podem accedir a aquesta documentació? Sí. Molt bé, gràcies. I l'última paraula era del Carles. L'última de les escrites, si algú més vol demanar, no és l'última. L'última de les que han entrat per escrit. Bé, vaig per parts. Tot aquest procés del Torrent de Lligalbé no ha estat un procés participatiu, perquè aquest procés ha estat a fets consumats, vull dir que no hem pogut veïns i veïnes d'aquest barri poder dir la nostra des del principi. Això va començar fa molts anys. Jo estic des del 2007 intentant averiguar què passava amb el Torrent de Lligalbé i l'únic que em vaig trobar amb governs anteriors als vostres és cap paraula sobre el tema. El primer mutilació que es va fer de l'històric Torrent de Lligalbé va ser un acord molt estrany amb una entitat privada per tapar l'entrada que tenia o sortida per la Ronda Guinardó. Això va ser una mutilació terrible històricament per la ciutat de Barcelona, perquè un vestigi històric tan important i un referent com tenim al barri va quedar trencat. I a partir d'aquí el Torrent de Lligalbé de mica en mica ha anat cada vegada deixant-se morir a poc a poc. És un vestigi que data del segle XII i que en un barri en el qual tenim pocs referents i que hi ha poc arrelament i que ens interessa molt tenir un rol veïnal i tenir uns referents per ser un barri que no ha tingut aquest arrelament per procés històric que ara no explicarem aquí, va quedar en aquest sentit fora de lo que podria ser tenir un referent al barri molt important. Bé, jo he continuat durant anys intentant veure què passava amb quin seria el projecte, aquest projecte. Per cert, Eduard, les al·legacions s'han acabat, ningú pot ja fer al·legacions, el pla ja ha acabat. O sigui que en aquest sentit ningú dels que esteu aquí podeu fer al·legacions. Jo en nom del POU, del grup d'estudis del POU i en nom de l'Associació de Veïns del Baix Guinardó he fet unes al·legacions que explicaré ara sobre el que ens sembla aquest projecte. En principi, ja que no tenim cap oportunitat de modificar el projecte perquè no hem tingut aquesta possibilitat i per tant els veïns i veïnes del barri ens hem quedat fora de la participació en aquest projecte, l'únic que demanem de moment és conservar aquest vestigi, l'únic que es podria quedar d'aquest vestigi. Primer de tot, ja que parlàvem dels afectats, que són dos o tres, que això seria molt important a efectes de quedar bé amb tirar endavant aquest projecte. En segon lloc, seria molt important, i això són els recursos que hem posat a urbanisme, que tingués una sortida pel carrer Mas Casanovas. Ens ha dit que no, però insistirem en aquest tema, perquè la idea és conservar almenys una part del Torrent de Lligalbé que quedi marcat al terra i que tingui la seva sortida natural pel carrer Mas de Casanovas, que seria també un oxigen pels jardins, que esperem que aquests jardins es diguin de Lligalbé, esperem que sigui així, perquè no perdre aquest topònim, aquesta part tan important de la ciutat que segurament quedaria escombrada. Llavors, el que demanem és aquesta sortida per sota, un corredor que quedi per sota de l'edifici de vivenda social, que pugui mantenir el torrent mutilat, perquè va quedar mutilat per l'ampliació d'aquesta residència, i també en el creuament que teníem al camí de la Llegua, que és des de, vosaltres sabeu on està la lleteria de les cabres, del Guillem, la granja Guillem, que té la sortida cap al carrer de Padilla.
i que aquest mur de pedra, que és molt, molt, molt antic, és del segle XIX o XVIII, que mantingués també la seva trajectòria i pogués ser un vestigi on es quedi marcat el torrent de Lligalbé per un cantó amb sortida al carrer Mas de Casanovas i per l'altra banda el camí de la Llegua que sortiria al carrer Padilla. I una pedra que també hi ha amb unes inicials, que era un tope que tenien els carros per donar la volta i quan estava el torrent que tenia aigua que no topassin amb la granja del Guillem, que quedés també com aquest vestigi al terra. Jo crec que són coses fonamentals que hem de tenir present si volem conservar la memòria aquesta tan important per nosaltres al barri, perquè si perdem aquest topònim i aquesta memòria, també perdem una part de la nostra història. I és un dels topònims més importants del Pla de Barcelona i més antics. I per tant jo crec que és important que es tinguin en compte. Des d'urbanisme ja ens han dit que no tenim res a fer, però jo ja sé que vosaltres us havíeu trobat amb aquesta història que ve de governs anteriors, però el que sí demanem en nom del grup del POU i en nom de l'associació de veïns una mica de sensibilització perquè quede aquest vestigi marcat dintre d'aquest projecte dels jardins de Lligalbé. Moltes gràcies. No hi havia més paraules escrites. Algú dels qui no... Un segon, no ens posem nerviosos i nervioses, que ara obrim un torn i parla tothom qui vulgui. Podríeu aixecar les mans qui vulgui intervenir sobre el torrent de Lligalbé, eh? Doncs així, després, ara quan tanquem aquest tema passem a la resta. Algú voldria intervenir? Una mà per aquí. Algú més? Pues dues. Doncs fem així, la Maria i després vostè, quan li passi el micròfon. Un segon. Mira, agafi el micròfon. Com es pot arreglar? Com es pot arreglar el que... Allà n'hi haurem pisos a on està el González Díaz? Perquè estic tipa de veure rates, bolsos que roben els tiren per allà sobre. Tot està fet una brutícia. I jo, arbres també, que han crescut perquè abans era tot un jardí. Sí, abans era una torre gran, sí. Amb piscina i tot. Jo l'he vista. Abans, sí, abans, claro. Em vaig casar jo amb 22 anys i estava. I mira si ha passat anys, que tinc 74, mira si he vist jo la torre amb piscina. I ara és una merda. Jo les veig a cada moment, perquè sóc el primer pis. Només que obro la finestra, em veig la porcada que hi ha. I no hi ha manera. Em moriré i encara estarà igual. La gent que baixa per les escales, que hi ha les viviendes aquestes que han fet, van allà al racó a pixar. Els nanos de 14 anys, estic tipa de veure'ls a les escales, 10 o 15 nanos i fent-se els porros. Allò és un desmadre. A veure si fiqueu vigilància o poseu alguna cosa. Perquè, escolta'm, és una merda. Jo tiro les cortines avall perquè a mi m'han tirat, si miro, ous. No pot ser. No pot ser. Jo ja no sé com ho podeu fer-ho, però jo us ho dic, eh? I no fa un mes, fa molts anys que estem dient el mateix. Hasta posen a l'escala que han fet per baixar, per Lligalbé aquest, pues han posat una barana per baixar de pedra. No saps què posen? Patins. Després tenen que venir a reparar la baixada perquè estan trencades les rajoles. Clar, si no baixa ningú per avisar-los, pues allò... És un desmadre, aquell darrere és un desmadre, és un desmadre. Per la nit és horrorós. A l'estiu
comencen fluixets però acaben borratxos perduts. I res més. Moltes gràcies. Exacte, la paraula enrere. Hola, bona tarda. Escolta, només heu parlat de pisos i de la zona jardinada, però sempre ens havien venut que hi haurien equipaments. Heu dit que hi haurien pisos de caire social o públic, perquè és diferent. M'ho explicareu, no? Doncs no hi havia més paraules. Ara és... sobre aquesta zona, eh? Mira, jo vic aquí, al costat del mural, i dono tot el pis a darrere. Llavors em xoca que feu els pisos en aquest cantó i no en l'altre, quan igual tapareu tot de la vista d'aquests pisos, totes les finestres, perquè tots aquests pisos donen aquí al darrere, al costat del mural, continuació, i tot al darrere. Llavors, no entenc com es fan els pisos aquí en lloc de fer l'altre, que no molesta a ningú. Cadascú mira per ell, no? Gràcies. Una altra cosa que m'he oblidat de dir-ho. Abans a l'Ajuntament, quan ens anàvem a queixar d'aquesta brutícia i que ho netegessin, vam posar d'aquestes coses negres al costat per les rates. Però de venir a omplir no han vingut més. Ja estan mortes les rates per ell. I després pues no veiem que el que parlem ens ho solucionin per res. Per res. Vale. El senyor Guillem va fer morir uns arbres que tenia, perquè ara té una plantació d'or. Però sí, sí. Ara els arbres arrelen cap al pati aquest de González Vies. Vale? I tenim un naixement d'arbres que les arrels aquelles faran molt bé els edificis. Si o venen a tallar-los o alguna cosa s'ha de fer. Vale. És fatal. D'acord. Doncs, com que no hi havia més preguntes, o paraules o propostes, l'Eduard donaria resposta als temes. Ah, perdó. De tot el que ha anat sortint, certament el termini legal per fer al·legacions aquest ja ha transcorregut, però igualment nosaltres hem fet una convocatòria pel 22 de novembre, us avisarem a l'Associació de Veïns, per tractar amb els serveis tècnics que estan gestionant aquesta reparcel·lació, poder-la parlar amb vosaltres amb més detall i us avisarem. Avanço que és el 22 i ja us avisarem de l'hora i us trucarem. Després, no, sí, ho tinc aquí previst. Per ordre de les coses que han sortit. Efectivament, el verd actual que existeix aquí on marco desapareixerà perquè el verd anirà aquí, que és on està previst. Per què es va fer aquí al seu moment? Perquè és un tros, és dels pocs trossos que és de l'Ajuntament. I aquí sí que l'Ajuntament podia entrar directament i fer el que considerés. Com que això trigava uns anys, es va acordar en el seu moment que això d'aquí s'habilités com una zona d'estada perquè és municipal. Això ho lligo amb el que ha sortit per diverses intervencions, diguem-ne. O sigui, siguem conscients de que l'Ajuntament el que no toca, no varia i no canvia és la previsió urbanística que està prevista en el planejament urbanístic de la ciutat. I això vol dir que tots, ho coneixéssim o no, però sabia que aquí, si els que viviu aquí teniu ara aquesta zona d'estada, la previsió que està en el planejament és que acabi havent vivenda. O sigui, tard o d'hora aquí es faria sempre vivenda. No es faria una zona verda, perquè la zona verda és la que està prevista aquí i aquí està prevista la d'habitatge. El que no s'ha fet, perquè no s'ha considerat de cap manera, és fer un canvi de planejament urbanístic d'aquesta zona. El que s'estan fent són els tràmits perquè aquesta zona sigui el que està previst que sigui. I això no ens ho hem inventat. Això fa molts anys que se sap que això algun dia s'edificarà. El que ara estem explicant és que ara ho estem ordenant perquè això deixi de ser el que comentàveu, una zona abandonada de rates. Per què està passant això? Perquè l'únic àmbit municipal pràcticament és aquest d'aquí. Tota la resta és privat.
aquí com a solars privats no podem intervenir. O sigui, no podem, un moment que acabo d'explicar tot. No podem intervenir a arreglar, a fer neteja, etc. El màxim que hem aconseguit a última hora, amb autorització judicial, és que en aquest espai d'aquí, que és aquests senyors que estan en quiebra, sí que ens han donat permís per entrar, tirar el mur i deixar-ho arreglat. Perquè si, no ens, si ens haguessin dit que no, no haguéssim pogut fer-ho. No sé si m'explico que hi ha unes condicionants de tot plegat. Després, sí, hi ha coses que pel camí s'han mogut. Certament hi havia aquest pas que ha comentat per aquí, que donava ronda a Guinardó, i aquest era un petit pas que sí que era municipal, que la gent de l'equipament fa molts anys el va demanar per fer créixer l'equipament, i es va considerar acceptar aquesta cessió. Per què? Perquè aquest pas no està contemplat tampoc al planejament. O sigui, tot això, com veieu, és blau, és equipament. No hi ha un petit vial de pas per accedir als jardins. Vull dir que el tema és anar-ho col·locant a com estava, a com estava la previsió. És a dir, no canviem res a nivell del planejament urbanístic i sí que fem els passos que s'han de fer perquè s'acabi arreglant tot plegat. Prenem nota que tinguin el nom de Lligalbé, això no hi ha cap problema i hauria de ser així per la seva memòria, diguem-ne, històrica. Tot el que és la zona de González Vías, que són aquests darreres, tot això algun dia serà zona verda, vull dir, s'arreglarà com un àmbit d'estada, es posaran jocs infantils, el que decidim tots plegats, perquè això sí que serà per intervenir i decidir, i decidir tots com ho fem. Després, sí, la part aquesta d'aquí, que és aquesta vermella, serà pública i seran habitatges públics. A veure, he dit que estem començant a rumiar quin format, això està tot just començant a arrencar i encara no sabem la definició concreta. Això quan també tinguem una mica la idea s'explicarà. I després per anar acabant, la Maria comentava que havíem dit que aquí hi haurien equipaments. Aquí, evidentment, en l'àrea Lligalbé no està previst cap equipament. El que passa és que sí que això sí que va sonar al seu moment, perquè en èpoques anteriors vaig participar-hi, perquè en el moment en què Carso estava activa com a immobiliària, quan funcionava, no ara que està tancada, diguem-ne, quan funcionava, Carso, a banda de tenir aquestes propietats, tenia propietats en aquest altre àmbit d'aquí, baixant Lepant a la dreta, el que és el passatge Sant Pere. A aquesta banda, Carso tenia propietats. I en aquells moments sí que vam estar parlant molt i negociant molt amb Carso per poder fer uns intercanvis de que ells es quedessin coses aquí, no sé si ho veieu, per poder construir, i aquí que sí que hi ha previsió de que hi hagi un equipament, aquí sí que és on tenim la previsió de que hi hagi equipament. Aquí sí que al fer aquests intercanvis de propietats podia sortir en aquesta banda, però no en Lligalbé estrictament, diguem-ne, a l'altra banda de Lepant, pogués sortir una peça d'equipament públic. Això es va parlar molt, va haver-hi uns anys que es va inclús, vam estar fent convenis, es va arribar perquè estàvem a punt de signar-ho, però Carso va acabar malament, va entrar en la fallida i això es va desfer, no va poder prosperar. I pràcticament això és la resposta. No, i després sí que vam fer una reunió amb l'Associació de Veïns i el POU, que sí que vam posar sobre la taula aquest tema i totes les derivades de memòria que sortien. Sí que és cert que un cop el torrent queda escapçat des de tota aquesta zona que està parlant-se ara cap amunt, com a torrent per bastant, diguem, del sentit que havia tingut. Però sí que és cert que com a barri és important, igual que en el seu moment es va posar una placa l'any 2010 o 11 que marca el camí de la Llegua allà a l'entrada del Parc de les Aigües, poder decidir conjuntament com a barri en la definició dels jardins com li donem el contingut memorial que ha de tenir aquest espai. I això passa per explicar què havia estat anteriorment, passa per preservar la pedra, si es pot preservar la pedra aquesta dels carros, que tot això és el que ens agradaria parlar amb vosaltres el 22 de novembre, poder fer un apropament, diguem, i després quan haguem de definir sobretot la part aquesta verda, que aquí sí que hi haurà marge per poder posar una placa que expliqui la història del torrent, jo que sé, el que decidim, una figura que sigui significativa o mantenir aquesta pedra com a una mica escultura memorial.
tot això tindrem ocasió de seguir-ho treballant. I si us sembla, he vist un parell de mans que s'aixecaven, hi havia tres. Algú vol intervenir sobre, exclusivament sobre el que estem parlant, eh? Després obrim l'altre torn, que és general, sobre temes del barri, els que vulguem. Fem un torn tancat. Hi havia l'Àngela, vostè, Carla, sí, sí, fem així. I ja està, eh? Àngela, vostè, el Carles, la Maria i vostè, i tanquem el tema de l'entorn de Lliga el Bé. Sí? Jo crec que d'alguna manera, de la mateixa manera que s'ha trobat la fórmula per tirar el mur perquè era una qüestió de risc per la ciutadania, s'hauria de trobar la manera d'intentar fer una derratització. Si no es pot accedir, les rates tampoc no es queden allà clavadetes en el lloc on no podeu accedir, es pot fer pel voltant, intentar minimitzar el tema de les rates, que no deixa de ser un tema de salut pública. Per tant, trobar la manera de buscar un sistema per poder fer aquesta receptització. Disculpeu, que això ens hem oblidat de contestar, ni l'Eduard ni jo. Sí, això ho passarem a Salut Pública per mirar d'intervenir, independentment de tot el lío d'urbanisme, de planejament. Un segon. Ja. Però això no, nosaltres passarem l'avís i ja els especialistes de control de plagues i això ja miraran com accedís i on ho han de fer. Però que això és veritat que ara a l'insistir ens havíem oblidat de comentar-ho, això ho passarem a Salut Pública per intervenir sobre el tema de la neteja i les rates. Però això no és d'aquest racó, eh? Això és una mica, va més enllà. Un segon, que hi havia una senyora que està esperant per dir la seva. Bueno, potser a mi m'agradaria una aclaració. El requadre aquest del CETA, on abans ha dit el Carles que estava al torrent de Lligalbe, que era bastant ample, era un carreró bastant ample, aquesta residència se la va menjar, no? Què passa? Pregunto, amb permís de l'Ajuntament, sense permís de l'Ajuntament, d'aquí, no sé, jo tinc aquest dubte. No, el va comprar, o sigui, això va ser una compra que va fer la residència a l'Ajuntament. Ja. Perquè no estava qualificat com a carrer era, en el planejament. Nosaltres això li diem sobrant de vial, perquè és un vial que real que existia, però no tenia ja, perquè aquesta. És que no recordo en quin any va ser, perquè jo crec que hauria ser cap al 2004 o algo així. Farà com 13 anys o 12, fa uns quants anys. Perquè fa com dos mandats o tres. Sí, per una banda, per lo que diu el Carlos, no, de l'ús públic, i per altra banda, aquesta negociació, aquesta residència és una residència privada, que jo sàpiga, no? Bueno, sí, té places concertades, però sí, és privada. Sí, és privada, no? Jo crec que... Un segon. No entrem en diàlegs. Acabem de fer les preguntes? Jo el que volia saber era això, que si l'Ajuntament havia donat l'okay, si és privada, penso que l'Ajuntament havia d'haver negociat places pel barri, i aquesta és la meva. Gràcies. Perfecte. Passa a això, just darrere. Va ser una venda vergonyosa. Però molt vergonyosa, perquè un històric camí d'ús públic va ser venut per l'Ajuntament amb una fundació o una residència privada. Sabeu què va significar això? Que uns històrics veïns activistes del barri no van voler saber mai més res del districte i no els han recuperat. Entre ells el Vicente García, que durant 40 anys va ser un referent al barri. Allò va ser un trencament que del qual no ens hem pogut tirar cap enrere, ni ningú ha dit res sobre aquella vergonyosa venda del passatge del torrent de Lligalbé. Us ho dic perquè jo vaig intentar averiguar què passava amb aquesta venda i amb tant amb la residència com al districte, i no vaig aconseguir absolutament res. Per cert, Pau, que aquest lletrero del Camí de la Llegua, no te pots imaginar la d'anys que m'ha costat donar la canya aquí al districte perquè posessin aquest lletrero i que em deixessin posar el nom que posa allà.
perquè les coses no són així, es diu i el dia següent ja no te pots imaginar la d'anys que he estat a la porta del districte intentant que posessin aquesta placa. Jo només volia dir que vosaltres dieu que la residència és un equipament i la residència no és cap equipament. La residència és totalment privada. Ara sembla ser que estan en tractes per fer tràmits perquè tingui alguna plaça pública, però és totalment privat, o sigui, no és un equipament. Els equipaments que necessitem els necessitem pel barri, no per una gent privada que està fent un negoci. Perfecte. I hi havia aquest senyor d'aquí. Sí, gràcies. S'ha dit que la part de dalt del torrent es va tancar per la residència. Ara, per la banda de baix, en aquest moment, hi ha un forat, que és carrer, que suposa que és públic. Aleshores, què passa amb aquest? Es ven, també? Passa a mans privades? O què passa? Pregunto. Jo crec que ja era l'últim i tancaríem el torn i el tema i passaríem al torn obert. Vale, comento un aclariment. Vale? El que veiem aquí és el planejament urbanístic. Vale? Això és quan es va fer el pla general de la ciutat, doncs marcava què havia de ser cada zona. El planejament no marca la titularitat dels terrenys. Vale? Això és molt important, són coses completament diferents. Poden haver terrenys públics o terrenys privats, però tenen una qualificació determinada. Per tant, hi ha doncs aquí espais qualificats d'habitatge que són públics, espais qualificats d'habitatge que són privats, equipaments, aquest número 7 que veieu vol dir en clau urbanística equipament, però el propietari pot ser privat o pot ser públic. Els equipaments no és un equipament no vol dir que sempre sigui públic. Ojo, això ho hem de tenir clar. Evidentment, ens fan falta més equipaments públics i residències de gent gran, déu-n'hi-do les que ens fan falta de públiques. Però aquest, concretament, és un sòl qualificat d'equipament i el seu propietari era un privat. L'Eduard ho ha explicat abans. Aquest planejament no ha variat. El que hem fet és ordenar les propietats de cadascú, i d'aquest procés se'n diu reparcel·lació, per poder fer complir aquest planejament. Llavors, aquest és el procés que us explicava l'Eduard. Bueno, els temes de desratització ja ho han explicat, bàsicament perquè abans de poder intervenir en aquest espai, el que necessitem és ordenar-ho i aconseguir, no, doncs, que aquí al mig hi hagi un bon espai verd, que esperem, doncs, Carles, doncs, que la placa que en digui torrent de Lligalbé, si és que els veïns ho decideixen, no, doncs costi poc de posar. Però primer, no, abans de fer tota la urbanització de la zona verda, doncs primer s'ha de fer aquesta reparcel·lació que us estem explicant, perquè si no s'hi pot actuar, perquè hi ha propietats mesclades, unes públiques, unes privades, no, i no estan ordenades per poder fer complir aquest planejament. Per tant, a partir d'aquesta actuació, que com us deia el gerent, doncs, acabarà a finals d'any, llavors ja comencem a parlar de la planificació d'aquest espai, no? I de quin espai verd volem i de com volem que es digui. No? Clar, jo lamento, no, que en moments passats, no, doncs, s'hagi fet aquesta venda, no, que dèieu del passatge, però clar, aquesta part del passatge, doncs, ja ha desaparegut. I llavors, no, el que podem tractar amb vosaltres és com conservar algun element patrimonial i conservar sobretot la toponímia. Clar, el que dèiem, no? La veïna que no ha dit el seu nom, clar, que l'Ajuntament hauria d'haver negociat places pel barri. És que el que necessitem són més equipaments públics. Més equipaments públics en general i de residències, doncs ens fan falta moltes. En aquest cas, no, doncs,
continuem demanant, no, doncs, que hi hagi espais públics destinats a la cura de la gent gran, no? En aquest cas, tot el tema residències és competència de la Generalitat, però igualment, no, doncs, necessitem que n'hi hagi més. Però això no vol dir que no se'n puguin construir de privades, no? I són equipaments igual, el que passa és que són equipaments que no tothom es pot permetre, no? I el que necessitem són equipaments que pugui pagar tothom, vale? Crec que ho he respost tot, no? Vale. Doncs, si us sembla, passem al torn. Ah, és veritat, el que comentava del carrer aquest de sota. Perdó. Sí. És que anava preguntant, no tinc ubicat on dius. Quin punt, eh? Que és aquest d'aquí? Sí. Bueno, Sí, és veritat, recordo el comentari vostre. Sí, de poder fer un pas que passés sota els edificis i connectés. Això ho tractem en aquesta reunió que tenim el 22, a veure si podem encaixar alguna solució, perquè aquí certament la previsió és habitatge i és veritat, recordo la vostra al·legació, diguem-ne, o el mail que ens vam enviar, d'intentar fer una connectivitat. Si és un pas públic, o sigui, no hi ha manera, és un camí obligat. O sigui, no es pot fer desaparèixer. Sí, el que passa és que permeteu-nos... Mentre sigui camí no es pot fer desaparèixer. Un moment. Permeteu-nos que ho parlem en aquella reunió perquè en concret aquest pas no tinc clar si actualment és municipal o si és propietat nostra o forma part dels privats. No, és que és igual. Bueno, encara que no sigui municipal, és un pas públic. Si és públic, sent públic, mai es pot tancar. Ha quedat claríssim i per tant jo el que us diria més que com que tenim una reunió pendent amb l'Associació de Veïns i el POU, que són les dues entitats del barri que ja fa mesos es van interessar pel tema per fer seguiment d'això, deixeu-nos que ho mirem si com es pot adaptar el planejament vigent amb la necessària preservació de la memòria, del pas i com consolidem tots aquests usos que han d'encaixar de la manera més endreçada possible en aquest espai. Deixeu-nos que ho mirem durant aquest mes de novembre que tenim la reunió amb l'Associació de Veïns i si cal convoquem una trobada amb els veïns de l'entorn, el que calgui, però deixeu-nos que ho mirem i ho parlem el 22. I passem Ara sí, passem al torn obert de paraules. Aquestes ja estan fetes, que anaven per lligar el bé. Doncs l'Associació de Veïns volia fer una intervenció. Hi ha més? Àngela? Des de l'Associació de Veïnes i Veïns volem condemnar de manera rotunda la violència exercida per la Policia Nacional i la Guàrdia Civil a l'1 d'octubre contra milers de persones amb el resultat de més de 1.000 ferits. Una violència com mai havíem vist en els darrers anys. Volem deixar clar que aquest rebuig resta a veure amb el sí o amb el no, amb el si és legal o si és legítim, en si es pot o si no es pot. Això ha de quedar en la intimitat de cadascun de nosaltres. De violència n'hi ha de molt tipus. Pot ser violència de gènere, intrafamiliar, laboral, pot ser física, emocional, col·lectiva, sexual. Qualsevol violència exercida sempre té un cognom. El que vam veure el diumenge 1 d'octubre és violència d'estat. Violència d'estat contra una part de la societat que volia expressar una opinió. Com violència d'estat és el que hem vist als carrers de Múrcia on els seus veïns i veïnes també volien expressar-se. Com violència d'estat va ser el desallotjament dels manifestants del 15M a la plaça Catalunya de Barcelona. Tombar lleis de pobresa energètica per protegir els més desafavorits és violència d'estat. Permetre que els bancs desallotgin famílies mentre els cobrim els seus deutes amb les nostres pensions és violència d'estat. Que des d'un govern estigui el poble d'abduït, manipulat o adoctrinat també és violència d'estat. Una violència emocional que pretén humiliar-lo, desqualificar-lo i subordonar-lo menystenint la seva dignitat, la seva autoestima i la seva capacitat com a persona. De debò els polítics us penseu que el poble és tonto? Doncs pareu l'orella.
El poble no és tonto, el poble és generós i pacient, molt pacient. Després de 40 anys de dictadura colpista, on el poble parlava fluixet per por a les garrotades, us va fer confiança i va saber entendre que una democràcia jove podia cometre errors. Us ha seguit fent confiança esperant que aprenguéssiu d'aquests errors amb una mostra de generositat que sovint no us ha sabut retornar. Mica en mica la paciència s'ha anat esgotant i en lloc d'escoltar, torneu a treure la porra. Sigui quin sigui l'Estat, sigui quin sigui el partit que governa i sigui quin sigui el partit que dona suport a la violència d'Estat de manera còmplice, ens tindrà al davant. Aquests dies s'han sentit paraules molt grans que sovint heu fet petites. Democràcia, paraula d'ascendència grega i que resulta de la combinació de dos mots. Demos, que vol dir poble, i kratos, que es pot interpretar com a poder. Poder popular. Si el poble vol parlar i no el voleu escoltar, no ens parleu de democràcia. Llei. Una llei que permet indultar un torturador jutjat i condemnat per posar-lo a dirigir cossos i forces de seguretat de l'Estat mentre engarjola una mare per robar un pot de llet pel seu nadó. És la vostra llei, però mai serà la nostra. Una llei que permet protegir els corruptes, mafiosos i delinqüents mentre castiga els desafavorits, pot ser llei, però mai serà legítima. Tribunals i fiscals triats a dit per l'equip de govern poden ser legals, però mai seran imparcials. Quan un tribunal triat a dit admet a tràmit i sentencia pensant en unes competències que no són més que una pugna de poder entre els diferents partits i no pensa en el benefici general del poble, és un tribunal que no serveix i no compleix amb la Constitució. Si volem tribunals que serveixin, el poble i no els partits, que els triï el poble. Constitució. L'article 47 de la Constitució espanyola diu: "Todos los españoles tienen derecho a disfrutar de una vivienda digna y adecuada. Los poderes públicos promoverán las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación." 40.000 persones sense llar. 1,5 milió de famílies en infravivendes. No ens torneu a parlar de Constitució, no en teniu dret. Diàleg, poder la paraula més assenyada de les que s'han utilitzat aquests dies. Però el diàleg amb qui? En èpoques de campanya tots sou superdialogants, tots prometeu meravelles i tots porteu als vostres programes millores lloables. Fins que els programes polítics no siguin vinculants i de compliment obligatori, de quin diàleg parleu? Els vots que us donen la governabilitat no són vots de carta blanca. No us donen dret a canviar d'opinió i a fer allò que us convé. El diàleg l'heu de tenir amb el poble i no entre vosaltres. Sense lleis d'on, simulacres d'assemblees o promeses incomplertes. Una persona, un vot, i amb les dades a la mà podem començar a dialogar. No volem acabar aquestes reflexions sense dedicar unes paraules al discurs del rei Felip VI. La Constitució diu que reina però no governa, ja que carece de poder ejecutivo. Poc es va notar quan descaradament es va col·locar al costat d'uns partits polítics i va obviar la veu d'una immensa representació del poble català. Tampoc no va tenir ni una sola paraula per als veïns i veïnes que van ser apallissats. Fa de mal pensar que se'n recordi d'uns les víctimes i d'unes altres no. Els nostres carrers estan vivint dies complicats des de fa massa temps, però com sempre, i per molt que segons quins mitjans d'informació vulguin morbo, els veïns i les veïnes marquen el camí d'una manera serena i pacífica, els del sí i els del no, els dels pot i els de no es pot, els legals i els legítims. Farem arribar als representants estatals les nostres queixes i reflexions. Ho farem arribar també al govern de ciutat i als diferents grups municipals amb una petició clara. A vosaltres, els nostres representants municipals, amb qui compartim carrers, us convidem a que condemneu la violència de l'1 d'octubre i que insteu als vostres diferents partits a que ho facin si encara no ho han fet. Que ho facin d'una manera clara i sense peros. Han apallissat un munt de gent amb una brutalitat policial com mai havíem vist en democràcia. Us demanem també que en la mesura de les vostres possibilitats insteu els òrgans corresponents a que es depurin responsabilitats i que mai més es repeteixi la crueltat i la vilesa de l'1 d'octubre. No volem violència als nostres carrers. Molt bé, moltes gràcies, Àngela. El senyor Aitor Celis. Bona tarda.
Bueno, com m'heu dit, jo soc l'Aitor Celis, represento un col·lectiu que va néixer en el dia 1 d'octubre, bueno, el cap de setmana de l'1 d'octubre, en la defensa del, de l'Institut Príncep de Girona. Llavors, arrel d'aquests fets, uns quants vam decidir agrupar-nos i crear una xarxa comunitària del Vallès Guinardó, que volem ser partícips també amb l'associació de veïns, i ens vam plantejar dues coses. La primera era el tema aquest que heu parlat del canvi de nom dels jardins. He vist que ja està en marxa. L'únic que no m'ha quedat gaire clar és el punt final. He entès que estava a la comissió del nomenclàtor, però el punt final no l'he entès. I llavors també una altra de les coses que volíem estendre és el canvi de nom de l'institut, donat el discurs i l'actuació del que es diu rei d'Espanya. I l'altra cosa que també volíem plantejar, i ja és una cosa que jo vaig promoure principalment perquè m'he trobat més d'un cop, és el problema que hi ha amb l'autobús 92, que sempre, bueno, sol està bastant ple i més d'un cop jo m'he hagut de quedar a la parada esperant un altre i fins i tot un altre més. Llavors volíem saber quines vies de resolució d'aquest problema podríem tenir des de l'associació de veïns i també des del districte del barri. Moltes gràcies. Molt bé, merci Aitor. Gemma Alonso. Un moment, que t'arribi el micro, si us plau. Ara te'l porten. L'última reunió que vam tindre van dir que aquí als jardins d'aquí al costat, pues que posaríeu arbres i unes tauletes perquè els nanos poguessin berenar i així. I veritablement heu posat arbres, però taules no n'hi han. Res més, n'hi han dues taules que ho tenen agafat uns nois que no deixen ni berenar els crios ni res. És això el que volia dir. I després que falten papereres. Jo a vegades dic, oi, falten papereres amb l'espai aquest. Res més és això. D'acord? D'acord, moltes gràcies, Gemma. El Pep Garcés. Hola, bona tarda. Nosaltres volíem demanar, venim en nom d'un grup de pares que assistim pràcticament diàriament al Parc de les Aigües, i demanar la possibilitat d'instal·lar unes faroles sobretot a la zona de jocs que hi ha intermig al parc. Hi ha tres zones de joc, la de dalt, la del mig, que és la més gran, on estan els gronxadors i els tobogans, i sí que hauria la possibilitat de poder instal·lar unes faroles com les que hi ha al passatge, que són amb llum solar, em sembla que són, d'un perfil semblant, perquè aquesta setmana, per exemple, canviaran l'hora, i és una cosa que perjudica prou, pues, pràcticament a moltes de les famílies que acudim allí cada dia, perquè a les 6 de la tarda, pues, ja serà fosc i ens trobem en la situació que quan arriba aquesta temporada, pues, ens falten espais per poder acudir amb els nostres fills per poder fer diverses activitats que sigui de caràcter públic. Per exemple, està la biblioteca de Mestre Rodorera, que és un espai que està força bé, però clar, són nens molt petits i a vegades, pues, no són capaços de mantenir molta estona en un lloc tancat, i no contem tampoc amb ludoteques públiques al barri, que és una petició que també seria força interessant poder plantejar, però de forma immediata sí que agrairíem que es poguessin portar a terme, pues, l'actuació d'instal·lar unes faroles com a mínim per aquest temps, poder gaudir del parc com a mínim fins a les 7 de la tarda, perquè arriba un punt que a les 6 de nit i que no saps què fer amb els nanos, i que tota la tarda a casa és una cosa que no li desitja a ningú. Com a mínim, en el meu cas personal, prefereixo no passar-la totes les tardes dins de casa perquè acabem tots una mica bojos. Per tant, pues, era plantejar això i veure quines possibilitats hi hauria per a que fos efectiva i en quin temps es podria portar a terme. Comento lo de les faroles
amb llum solar perquè he vist que estan instal·lades al passatge i pense que seria una actuació que es podria fer ràpida i que ajudaria a moltes famílies de les que estem allà. Sobretot en aquests mesos que ja es canvia l'hora però encara no fa el fred que pot fer al mes de gener o al mes de desembre, que tot i així es podrien utilitzar igual. Molt bé, merci Pep. Bueno, vaig per ordre. Gràcies Àngela per la teva contribució en nom de l'Associació de Veïns. Demà, just demà tenim el plenari al districte i se'n parlarà, de fet, no? Doncs la darrera part de la intervenció on instaves a les administracions, no? Amb unes demandes molt concretes, això doncs, per part de l'Ajuntament de Barcelona ja s'ha fet explícita aquesta condemna i demà tenim el plenari del districte on també en parlarem juntament amb la resta de forces polítiques. Aitor, saludar la creació d'una plataforma, grup de veïns, digue-li com vulguis, aquí al Baix Guinardó perquè ens fa molta falta, és un barri, no? Doncs que té poc moviment, no? I està bé. Ara, de fet, presenteu-vos mútuament amb l'Associació de Veïns, coneixeu-vos i benvinguts a la vida associativa del barri. Aclareixo el tema del tema del nom dels jardins, eh? O sigui, ho he explicat al principi del tu hi eres quan ho he explicat. Vale. Ho he explicat al principi del tot, aquest és un procés que porta viu molt de temps. O sigui, va sortir per part dels veïns sobre el 2014, no? Doncs la demanda explícita de fer el canvi de nom dels jardins. I això, doncs, durant aquest mandat ho hem estat treballant, s'ha fet consulta, els veïns han fet proposta de noms, finalment es va votar i tot, no? I el nom que va sortir, doncs, va ser aquest de Jardins de Baix Guinardó. Un cop, no, els veïns han decidit quin vol ser el nom, en aquest cas, o sigui, que en aquest cas hi va haver un procés participatiu, altres canvis de nom doncs es fan a instàncies públiques, no? A instàncies diverses, no? Però en aquest cas sí que es va fer un procés participatiu i un procés votat. Això va a l'Ajuntament de Barcelona, a la Comissió de Nomenclàtor, a la ponència de Nomenclàtor. Aquí s'aproven i es decideixen tots els canvis de nom de la ciutat i es remeten als òrgans de cada districte per ser aprovats definitivament. Avui s'ha reunit aquesta ponència de Nomenclàtor. De fet és un tema que portava temps perquè ja de fet a l'últim Consell de Barri ja vam comunicar que els veïns ja ho havien votat, però la ponència de Nomenclàtor té molts noms i molts carrers, no, per parlar, i es va reunint doncs poques vegades a l'any i allà s'acumulen totes les demandes i llavors el dia que es reuneixen les tracten totes. Casualitat que s'han reunit doncs just avui i han examinat aquesta, no, doncs junt amb totes altres. De fet el districte també teníem algun altre, no, que anava avui a la ponència de Nomenclàtor. I un cop fet això, doncs això va en aquest cas a l'òrgan pertinent per l'aprovació, és el plenari del districte, que justament és demà. Per tant, demà, doncs, després de passar per la ponència de Nomenclàtor, es porta aquest tema al districte per ser sotmès a votació. Per tant, doncs, és demà quan s'oficialitza, no, aquest canvi que ha estat promogut pels veïns. Sobre el tema del bus 92. Ah, és veritat, perdona, l'institut. En aquest cas el procés de canvi només afectava els jardins. Sobre l'institut no hi ha cap procés obert, però podem instar en aquest cas a Educació perquè hi hagi un canvi de nom. Si teniu, no, doncs també alguna proposta des de la pròpia assemblea. Vull dir, en aquest cas no som nosaltres els responsables perquè això no és un espai públic de la ciutat,
com sí que ho són els jardins, i això és de la nostra competència 100%. En aquest cas, el nom d'un institut no és competència municipal, però el que sí que podem fer des del districte és instar a l'administració competent, Educació, no? En aquest cas Generalitat, per si no? Doncs es vol iniciar un procés de canvi. De fet, si voleu ho parlem, o ho podem parlar en el marc de l'associació de veïns o a futur. Però vaja, que són processos diferenciats, i el procés veïnal sempre s'ha referit als jardins, no hi ha fet referència a l'institut. Si ens ho voleu fer arribar, doncs encantats. Igualment, doncs parleu, home, el que us recomanem és que també doncs ho parleu amb altres agents del barri, per veure si aquesta proposta, no, doncs té recolzament. En el cas dels jardins, doncs era una proposta que ja venia de lluny i que hi havia darrere molts veïns i molts col·lectius. Un canvi de nom no és un tema, vull dir, és un tema seriós, no? El nomenclàtor de la ciutat, i ha de venir doncs recolzat per una majoria social, no? Per fer-se efectiu. Però vaja, que en tot cas podem parlar després i us expliquem, una mica. Sí? Vale, sí, comenta-ho. Normalment quan es fa un canvi de nom, des de nomenclàtor, un cop ja està aprovat del tot, es treballa tota la resta de coses més petites que van associades, des de canviar les plaques o la guia, els planells, tot el que va associat a un espai públic, com per exemple si es vol fer com a barri una festeta de celebrar el canvi de nom, o en el cas dels jardins no té cap implicació en numeració o d'això, perquè és un jardins i ningú té la vivenda amb numeració als jardins, però potser sí que s'ha de tenir en compte aquest punt de l'institut. En tot cas, nosaltres podem parlar amb el Consorci, que és l'òrgan on es gestiona tots els temes d'educació de la ciutat, que és un òrgan compartit entre l'Ajuntament i la Generalitat, i per tant podem com a mínim fer la reflexió de dir, escolteu, aquest institut es deia com un jardins, que els jardins ja no es diran així, i a veure si volen animar-se a poder fer un procés, que a més pot ser xulo amb la pròpia comunitat educativa, de canviar-li el nom a l'institut, si la comunitat educativa com a comunitat. En tot cas, tot això, a partir de demà, si s'aprova en el plenari, que creiem i esperem que sí, tot això s'engega des del punt concret aquest de posar a ubicar les plaques i tot això, fins a altres derivades més, però tot això ho farem. Molt bé. I ho farem amb ells. Doncs merci. Això, el que comentàvem del bus 92, aquí tenim un, bueno, ja ho sabeu i ho hem parlat altres vegades, hi ha un problema considerable a la ciutat de sobreexposició turística, no, de Barcelona, que afecta a determinats punts de la ciutat, determinats barris, i en aquest cas, no, doncs també afecta a diferents transports de la ciutat. De fet, ara hem, juntament la regidoria de mobilitat i la regidoria de turisme, hem finalitzat doncs una diagnosi i unes propostes específiques sobre mobilitat turística, perquè tenim, no, doncs diguem, una conseqüència, no, del nombre de turistes a la ciutat, no, doncs és un increment, no, dels moviments, i a veure, no, doncs com donem resposta a aquest tema. Una de les conseqüències, diguem, d'això és que algunes línies d'autobús s'omplen excessivament de turistes. L'autobús és un mitjà que no està pensat per ser un transport massiu com pot ser el metro, i per tant, no, doncs és molt més, es col·lapsa molt més fàcil, no? De fet, que els turistes, no, doncs puguin diguem, utilitzar un transport que no està pensat per fer un transport massiu de viatgers, doncs ens genera problemes. En el districte tenim el bus 92 i també el 24 que estan, doncs, molt carregats, i bueno, esperem, no, doncs, en aquest cas amb el 92, amb la implantació de la nova xarxa de bus, el projecte que diguem,
reordenarà les línies d'autobús de la ciutat, reforçarà freqüències i farà de moltes d'elles línies ràpides, doncs esperem, no, que es pugui arreglar, arreglar mínimament. Vull dir, aquí no hi ha solucions definitives perquè l'autobús no és un mitjà adequat, no, pel transport de turistes, i no, en aquest cas el 92 sí que en el procés de la nova xarxa doncs quedarà substituït i reforçat, però esperem, no, que això quedi, diguem, això ajudarà a pal·liar, però diferents qüestions vinculades, no, al poder atractor que té el Parc Güell, que fonamentalment, no, és la raó que el 92 estigui col·lapsat, no passen únicament per un reforç d'autobusos, perquè podríem reforçar tots els que volguéssim i se'ns col·lapsarien tots. No? Bàsicament, no, és tot un tema d'accés al Parc Güell que treballarem no de manera diferenciada als autobusos, sinó en breu, amb tot un pla de mobilitat dels entorns del Parc Güell, on esperem, no, doncs també pal·liar aquestes qüestions. Sí, els temes de les taules de pícnic i fanals. Sí, tot això, aquests temes més concrets ho revisarem, sí. Igual que l'últim cop va sortir el tema de papereres al fons 10 i se n'han posat 5 o 6, que ho comentava l'Eduard al principi. Mirarem el tema aquest de les taules, que sí que és cert que hi ha un parell de taules de pícnic aquí, a veure si en podem posar alguna més, i parlarem amb Parcs i Jardins per mirar de millorar la il·luminació de la zona infantil. Has dit la intermitja, oi? Vale, per traslladar-ho com toca. I com que ens has deixat el teu contacte, si de cas ja que parlaríem amb vosaltres per veure si es pot o no i de quina manera, i veure com ho podem concretar. Sí. Tot això, com que el Parc de les Aigües, nosaltres recollim la proposta, però ho traslladem a Parcs i Jardins, que és qui gestiona el Parc de les Aigües com a parc que és. Aleshores, hem de parlar amb ells i veure si això és possible o no, si és possible veure calendaris i ben bé com es concretaria. Quan tinguem tot això, us ho expliquem. L'any passat ja es van fer algunes millores amb el frontón i així, vull dir que s'han anat fent cosetes. Aquí es tractaria de veure si es pot afegir alguna llum que enfoqui en aquest tros més concret. Sí, per això. No, nosaltres ens creiem que representes una colla de pares i mares i aleshores ja ho traslladem i ja us contactem, et tenim a tu com a contacte, ens has deixat les dades i ja us direm alguna cosa. I ara hi havia algunes paraules més, aleshores, si us sembla, s'han acabat les paraules que han entrat per escrit, excepte una que ha entrat quan ja estàvem tancant i per tant farem aquesta, i jo he vist algunes mans, si us sembla aixequem les mans, jo n'he vist aquí una i allà una altra, tres. Vale, doncs comencem pel Joan, sí, Bosch. Joan Bosch, Sant Pedro. Bona nit. Aviam, ha arribat tard, evidentment, i a més una mica repetiré, però crec que val la pena puntualitzar. El 92 és un bus que lliga Sagrada Família i Parc Güell, no cal que ho expliqui. Aleshores, és molt normal que s'ompli. Però a més té una freqüència inferior a la majoria. Disculpi, apropis el micro perquè si no... No, és un tema d'apropar i enfocar cap al... No, a la boca. No és un tema d'apretar, és només enfocar... Ah, ja. Vale. No volia atronar. Vale. Dic, amb la majoria dels autobusos tenen una freqüència superior a la del 92. El 92 ve normalment cada 20 minuts, igual com el canvi, per exemple, l'AXIS és cada 10 aproximadament. I clar, i l'AXIS també porta turistes a Can Barça, o sigui, i l'H8 també porta turistes a Can Barça, però tenen una freqüència molt diferent. El 92 no crec que estigui justificat el que tingui menys freqüència, és una cosa. Ara, l'altra cosa que crec que ja que triga, seria bo que no tinguéssim la misèria de no tenir un banc i una coberta al carrer Alcalde de Mostres on té la parada del 92. O sigui, totes les parades del 92 tenen lo normal. Tenen un sostre i una coberta. En canvi, l'Alcalde Mostres
t'has d'esperar a peu dret apujant-te amb una farola. O sigui, si no, no hi ha manera. En canvi, quan baixa per Pimargany, sí que té banc, i, o sigui, està bé, però vull dir, no veig que la misèria arribi a no tenir un banc i un sostre. Segona, ja amb l'últim any que vaig venir, vaig reclamar la misèria de llum pública que hi ha entre Sardenya i el Caldemòstoles en el carrer Encarnació. Som, suposo, els pobres de Barcelona. No sé si no... Jo crec que paguem com els altres. Però no hi ha, o sigui, els llums de carrer estan encara enganxats als edificis privats, no a la finca pública de la companyia ni de l'Ajuntament, sinó a les façanes dels veïns hi ha, o sigui, unes làmpares enganxades allà. Jo crec que ja seria hora d'exigir que es treguin, a part d'altres coses, de cables i coses, però almenys això, i seria fàcil, perquè inclús els mateixos postes que teniu posats al carrer Alcalde Mostres, que estan molt bé, amb il·luminació de vorera, il·luminació de carrer, o sigui, aquests pals, segurament posats al carrer Encarnació, que és estret avui en dia, no podrien posar-se perpendiculars perquè molestarien o estarien massa a prop de l'edifici. Però si es posen longitudinalment, o sigui, podem fer un trèvol, diguéssim, tres amb una vorera i dos a l'altra, alternadament, o sigui, i llavors posats així a Portell, jo crec que es podria il·luminar perfectament en quatre o cinc postes. No crec que sigui demanar molt. I si a més es poguessin treure totes les altres porqueries que hi ha a les façanes, telefòniques i demés, no, ja admeto que avui en dia tothom té que tenir un wifi i es pot fer d'una altra manera. Però hi ha cables que no són de telefònica i els de companyia elèctrica entre ells per il·luminar. Per últim, m'he deixat d'apuntar una cosa, però crec que també per salvaguarda dels ciclistes, que respecto que hi siguin, però quan puges per carrer Marina encara i arribes a Taxdir, just al cruce, quan has de tombar a l'esquerra a carrer Taxdir, resulta que moltes vegades aparca una furgoneta, o sigui, just abans de Taxdir, una altra just després de Taxdir, i per darrere de la furgoneta pot pujar o baixar un ciclista, i el que girem, pujant per Marina, volem girar cap a Taxdir, o sigui, el que podem fer és atropellar. O sigui, per molt bona voluntat, a vegades tenim... O sigui, de moment crec que hem tingut la sort de no atropellar mai a ningú. Però jo crec, o prohibim l'aparcament d'aquestes furgonetes, que una caixa no deixa veure res, un turisme és molt diferent, però clar, l'alçada d'una caixa, que normalment arriba a 2 metres, no surt al cap del ciclista de cap manera. Jo crec que això també s'hauria de procurar. Molt bé, doncs hem acabat ara sí les que estaven per escrit i faríem les... Sí, hola. Hola, bona tarda. També he arribat una miqueta tard i no he pogut sentir les actuacions que es volen fer a Torrent de Lligalbé. I jo com veïna del carrer Mas Casanovas us volia preguntar, i d'alguna manera que consti en acte, que és important que es tingui en compte tota la part de Clavegueram. Perquè el Torrent de Lligalbé desemboca a la banda de Mas Casanovas i tota hi ha una zona de, com de 3 edificis que quan hi ha molt torrent, hi ha molta aigua acumulada, fa molta pudor per culpa del torrent. Llavors, en el moment que es facin les actuacions, que tingueu en compte que també s'haurà de canviar el clavegueram de carrer Mas Casanovas almenys. Sí, hi havia aquí davant. I, ah, no, mira, fem aquí primer, que va més per ordre, ara no me'n recordava, disculpa. Oh, hola, bona tarda. Jo tenia una pregunta a fer, però volia comentar també el que ha dit el company de l'autobús 92. Jo també el que he observat és que amb el B21 i amb el 55 el que passa és que la mida de l'autobús s'ha reduït. Diguem-ne, la mida de l'autobús s'ha reduït. O sigui, n'hi ha 3 tipus d'autobús a Barcelona, per el que he vist. Hi ha l'autobús aquest de barri, que és molt petitó, a l'autobús gran, que hi ha com 2 plataformes a l'autobús i està articulat al mig, i després hi ha un tercer autobús que està entremig de tots dos. Sí. Vale, però és que el B21 darrerament veig que l'autobús que ve és aquest, el mitjà. Ha passat de ser el gran a ser el mitjà. I ja no és un problema dels turistes, perquè pel dematí quan baixes cap al centre de Barcelona,
allà turistes pràcticament no n'hi ha cap ni un i va allà super, super ple a l'autobús. Bueno, això era el que volia comentar i que és el mateix que passa amb el 55, que és el mateix tamany d'autobús. I llavors, jo la pregunta que volia fer pròpiament és, volia saber, fa uns mesos vaig veure que hi havia uns fulls informatius penjats a... Perdona, anaves a dir alguna cosa? Ah, vale. Hi havia uns fulls informatius penjats a, no, als carrers de Cartagena i Avinguda de Mare de Déu de Montserrat, que era referent que s'estava fent algun tipus d'actuació als jardins del doctor Pla i Armengol. I volia saber quin tipus d'actuació s'anava a fer, perquè no recordo massa bé si és que s'anava a fer una zona verda o què, i que com estava, en quin punt estava l'actuació aquesta. Res més, gràcies. Sí, aquí. Aquí. Hola. En el fons, el que volia dir és que ja ens heu contestat una miqueta les, algunes coses que teníem pendentes, no? Però continuen molts veïns de la travessera queixant-se de la pista de bàsquet que fins a les, inclús fins a les 2:15 del matí estan jugant. I llavors, bueno, ja ens han dit que esteu mirant, no? Després el del carrer Cartagena 393, ens heu contestat avui el mateix que l'anterior consell, que estava previst però encara no s'ha fet res. I inclús havent un protocol de la Guàrdia Urbana, el 19-17, que estaven d'acord en fer-ho, no? I després lo de les papereres, bueno, ja heu dit el que teníeu que dir, però lo de les papereres en el lloc pícnic del Parc de les Aigües, es podria fer unes papereres dobles o triples per selecció de material, perquè allà en primavera i estiu s'omple d'allò de porqueria. En el fons és només això, recordeu-vos que hi ha moltes coses que han quedat pendents de l'altre consell. Vale. Vale. Hi ha alguns temes que han sortit repetits. El tema del 92, aquí hi ha dues coses que s'estan fent, tres que s'estan fent en paral·lel. Una, la línia 92 és una de les línies que quan arriba l'estiu està en el paquet de línies que es reforcen a l'estiu, com és el 24, el 39, les que van a les platges, etc. Està dins del paquet de línies que es fa una especial atenció a l'estiu perquè tenen un ús. El 92 no és només que connecti, com deia el veí, Sagrada Família i Parguell, sinó que a més també baixa fins a la platja i per tant l'ús és molt, molt intensiu. Aleshores, hi ha una actuació que es fa a l'estiu però que és un pedaç, diguem, no soluciona el problema. A banda, com deia abans la regidora, s'ha previst en breu començar tot un procés de reflexió al voltant de la mobilitat que genera el Parc Güell, que és en gran part la causa de que el 24 i el 92 aquí arribin tan saturats. No és l'única, diguem, però és un dels grans motius que aquestes línies vagin tan plenes. I per últim, ja ho vam parlar a l'anterior Consell, que l'any vinent, diguem, la previsió és substituir el 92 per una línia amb més freqüència que per tant també pugui donar un millor servei. Respecte al tema de la marquesina, el criteri normalment és intentar posar marquesines, és a dir, aquesta coberta i banc per esperar l'autobús, a tot arreu on es pot, i l'únic condicionant és que hi hagi prou espai perquè la vorera no quedi totalment col·lapsada per la marquesina. Aleshores, mirarem aquesta parada si realment la vorera compleix els mínims i si ho compleix, que el que es demanen són 4 metres o 4 metres i mig, si no m'equivoco, si ho compleix mirem si es pot encabir la marquesina
en aquesta parada. Nosaltres, quan acabem tots els consells de barri, traslladem als diferents operadors, parcs i jardins o TMB o qui sigui, tots els temes, i aquest ho treballarem amb els serveis tècnics i amb TMB per veure si podem. Per poc que es pugui, que hi hagi lloc, la posem, i així és més còmode l'espera de l'autobús. Els temes d'enllumenat del carrer Encarnació, aquí nosaltres, és un tema que també ha sortit recurrentment al Consell de Barri, no tant l'enllumenat com sí el cablejat, però va molt, molt lligat, i aquí nosaltres estem treballant per veure si es pot fer una intervenció per soterrar el cablejat del tram que queda, que això és una reivindicació que sortia l'Associació de Veïns i el Consell de Barri, sempre sortia, i estem treballant-ho, i en el marc d'aquesta revisió del cablejat també entraria el que vostè proposava de mirar els temes d'enllumenat. Per tant, tot això estem mirant de poder fer una aposta al dia de tant d'enllumenat com de cablejat d'aquest tram del carrer Encarnació. El tema aquest de l'encreuament de Marina i Taxdir ho mirarem, si es pot fer alguna cosa amb Guàrdia Urbana o si es pot mirar d'impedir aquest estacionament de vehicles que tapin molt la visió. El tema del B21, que ara en comptes de doble és dels normals, ja ho havíem observat, i és un dels temes que també, com deia ara, quan nosaltres fem tota la ronda de consells de barri, el tema dels autobusos és recurrent als diferents barris del districte, i per tant els agrupem i normalment fem una reunió amb TMB per fer seguiment i els demanem, bueno, que puguin subsanar aquests temes. Ara mateix no sabem ben bé per què ha passat això, si és perquè hi ha hagut alguna avaria que fa que no pugui sortir un bus que hauria d'estar sortint, o si és per alguna altra cosa, però en tot cas sí que ho teníem pendent de traslladar a TMB. I després el tema de les actuacions de Lliga al B, això s'ha explicat la part molt de planejament, urbanisme i com queden les parcel·les. Encara no estem definint actuacions de si plantarem 3 arbres o 15, si farem clavegueram o no, però en tot cas ho anotem per tenir-ho previst, però segur que tindrem ocasió de parlar-ne amb els veïns de l'entorn, amb el Consell de Barri, a mesura que això vagi avançant. Ara el que fem és el repartir les parcel·les per poder començar a fer aquesta intervenció que modifiqui l'entorn. Després, el tema del Reballat Pla, els jardins del Reballat Pla són els jardins que queden entre Cartagena, l'Avinguda Mare de Montserrat, la Ronda del Guinardó i el Torrent d'en Melis. Tota aquella finca és municipal, al mig hi ha un museu del moble antic, i els jardins, tot i ser municipals, estan en un estat bastant deixat, perquè són municipals des del mandat passat i per tant s'ha de fer la intervenció de posar-los al dia. La proposta que hi ha sobre la taula d'intervenció és convertir-los en uns jardins públics oberts a la ciutadania, i bàsicament això, si de cas al proper Consell de Barri podíem explicar el projecte amb alguna imatge o així, però bàsicament hi ha la proposta de consolidar uns horts que ara hi ha d'una manera més, d'aquella manera, doncs consolidar aquest ús per a horts i tenir uns horts comunitaris urbans en aquell espai, unes quantes basses perquè ja hi són i també consolidar-les perquè hi pugui haver un espai de biodiversitat, un espai de jocs infantils, o bueno, és un jardí molt gran i per tant que hi hagi diferents usos. Una mica, diguem, com ara és el Parc de les Aigües, salvant les distàncies, però una mica similar a això. Si de cas ens ho apuntem i en el proper Consell de Barri, si la comissió de seguiment, que és qui marca l'ordre del dia, ho considera, podem mirar d'explicar el projecte. I després els 3 temes últims que sortien de l'Associació de Veïns, el soroll de la pista de bàsquet, ja ho hem dit, que es va posar un sonòmetre en un dels pisos per veure si realment els nivells de soroll estaven incomplint, i això el que hem de fer un cop posat és deixar-ho, si no m'equivoco, 6 mesos, i per tant fins que no hagin passat aquests 6 mesos ara no podem fer res fins que sapiguem què ens diuen les dades del sonòmetre. Per tant, des de que es va posar, que era abans de l'estiu, fins que passin aquests 6 mesos, haurem de veure quines dades recollim i en funció d'aquestes dades també poder actuar.
I el tema de les papereres ho mirem també en Parcs i Jardins, com que hem de parlar de la il·luminació i tot això, mirem de, ja no si triples o no sé què, però com a mínim que em puguin posar més per recollir al màxim el, les deixalles que generen amb l'estada allà en els espais. I del semàfor... El semàfor ja ho hem dit al principi que està previst, no podem donar un calendari, diguem, però sí que està previst posar-lo. Sí, sí, sí. Sí. Quan la tinguem sereu els segons a saber-ho. Vale? I jo crec que no hi havia cap pregunta més que hagi quedat... No, no, de les que ja han sortit. Aleshores, faríem l'últim torn i el fem tancat. El, qui vol parlar? Un, dos, tres. Vale, doncs vinga. Bé, és una... És un... Digueu el nom. Ah, Maria Josefa Martínez. S'ha parlat moltes vegades i des, bueno, havíem parlat entre, en reunions abans. El tros aquest de baix del carrer Marina, on està la subestació, saps que hi ha uns... Allò està abandonat. Sé que s'ha de fer o que sigui, no és cosa vostra, però es podria donar un toque d'atenció perquè allò està oxidat, el que sigui, tot garabat. Fa, de veritat, fa angúnia passar-hi. Potser moltes vegades ho he volgut dir o hem volgut i s'ha passat. Per això ara me'n recordo i us ho faig anotar. Sabeu què em vull dir, no? Baixar a Marina aquells edificis. D'acord? Gràcies. Era per comentar això que has dit, que a l'estiu es fa una acció puntual. Jo sóc usuari habitual i jo no l'he vist. Llavors, una altra de les coses que també comentava en relació que es comentava que hi havia tres tipus d'autobusos, una possible solució seria utilitzar l'autobús més gran. Perdó, ja em voldria dir una cosa ara que afecta a Barcelona. Ho sap greu, però tinc que fer una crítica feroce de l'Ajuntament de Barcelona i del magnífic dissenyador d'aquests seients i coberts grocs que estem dient dels autobusos per una raó poderosa. Va tenir el talent de voler fer la perfecció, el sostre a nivell, el banc a nivell, tot a nivell. Quan plou, l'aigua vessa per tot arreu i quan tens que sortir a agafar l'autobús també vessa per davant perquè clar, fa cortina i el paraigües l'has de tancar i no sé què. Si l'aigua, si el sostre tingués només un 4% de pendent cap al darrere, que hi ha un vidre estupendo, l'aigua lliscaria per al darrere i no mullaria ningú, que arrambat al vidre de darrere no hi passa ningú, mai, és impossible. Segona, el seient, el mateix, agafa aigua i fins que no hi ha quatre tontos que no ens donem compte i seus i ho seques, a cap de mitja hora d'haver plogut, el seient es moll. A més, inclús el natural d'una cadira, i no cal només que mirar la que tenim, és que el seient tingui sempre una mica de pendent cap al darrere, no cap al davant. Quan és cap al davant i segons quina roba portes i allò ben pintat, sobretot, o sigui, tens que frenar-te els peus perquè t'apoyes al respaldo i et va tirant cap a fora, o sigui, vas escopint. O sigui, jo crec que és la perfecció del disseny pèssim. No es pot millorar. Vale. M'ha fet molta gràcia de les marquesines i crec que té molta raó. De fet, bueno, la contracta de marquesines es va canviant i bueno, esperem que per la propera s'incorporin millores de disseny, no? Doncs senzilles com la inclinació d'alguns elements que poden fer que la cosa vagi millor. Seguint amb els autobusos, doncs sí, de fet, una solució pot ser autobusos més grans. En general, ara TMB, la majoria
d'autobusos que estem comprant nous ja són articulats. Perquè el que fem, o sigui, de fet l'autobús està creixent en nombre de viatgers, bueno, de fet són bones notícies, el transport públic a la ciutat està guanyant viatgers cada cop més i l'autobús està guanyant per sobre de la mitjana, però això fa, no, doncs que calgui una despesa extra en nou material i aquí teníem, no, doncs veníem d'una situació de desinversió molt gran en el mandat anterior i això ha fet que els autobusos es vagin jubilant i simplement per reposar, no, per no perdre, no, doncs s'hagi de fer una inversió molt gran. D'aquests autobusos, la majoria dels que se'n compren doncs són articulats perquè a tota la ciutat ens fan falta. Quan no es compren articulats? Quan pel recorregut no hi cap. I és el cas del 92, pel recorregut que fa actualment, doncs no ens hi cap un bus dels grans. El que es farà amb la nova xarxa de bus és substituir aquesta línia per una nova línia de la nova xarxa, o sigui, de les verticals i horitzontals, i s'augmentarà la freqüència. No crec que sigui la solució definitiva, perquè com deia, el turisme a la ciutat doncs vaja, provoca externalitats negatives en molts llocs, però millorarà substancialment perquè la freqüència doncs, disminuirà molt. I el tema que ens comentava la Maria Josefa de la subestació del carrer Marina, doncs ho passem per instar Endesa o veure qui és propietari d'aquesta subestació i li fem palès que no està en bon estat. Doncs amb això acabem i moltes gràcies a tots per la vostra assistència i ens veiem al proper Consell de Barri.